Molt bon dia, m'has de la informació i avui també de l'economia. Avui estic aquí amb el Miquel Àngel, que és un professor llicenciat en Ciències Econòmiques i Empresarials. Ets professor d'ADE. Correcte. I assessores als teus alumnes amb treballs de final de grau. Correcte. I també ets professor de la Universitat Oberta de Catalunya, no? Sí, el que passa que això és sota demanda, una miqueta. Vull dir, quan tenen moltes matrícules, llavors demanen professorat experimentat, però quan les matrícules a vegades baixen, doncs, és un tema econòmic i ja no és tan necessari. I en quina de les dues modalitats et sents més còmode, presencial o virtual? Doncs mira, presencial és un aprenentatge, perquè tens a la persona allà davant, d'alguna manera, i els mitjans que tens a la pissarra i alguns mitjans audiovisuals, doncs puc tindre una conversa entre professor i alumne. Però la Universitat Oberta de Catalunya implica una cosa que és molt curiosa, i és que no tinc l'alumne. Jo no el veig i no em veu. Llavors em va agradar com a repte per intentar veure de quina manera podria desenvolupar tècniques per fer-me arribar, en aquest cas fer arribar una idea, la idea que estava en el material, a l'assignatura, a una persona que no veia. Vull dir que realment va ser una experiència molt bona. I quan vas començar a tenir aquesta experiència de ser professor virtual? Doncs mira, el tema de professor virtual va sorgir precisament perquè la UOC demanava professors de la Universitat de Barcelona, sobretot, vull dir que després de tot la pública tampoc estava tan malament, i els demanava precisament perquè, curiosament, hi ha una consciència de que el professorat, no només de la UB, sinó un professorat que porta uns quants anys, i sobretot a la pública, és una persona que sap transmetre aquest missatge. I el que necessitaven era gent que dominés una miqueta doncs, les eines informàtiques, en definitiva, connectar-te amb un estudiant a través d'un campus virtual, però que també fos comunicatiu, que sapigués fer servir les eines de l'oratori. I per això els buscaven. I llavors va ser un moment en què va sorgir l'oportunitat i em van dir uns companys: escolta, vols apuntar-te? Vale. Vaig dir, doncs endavant, anem a fer-ho. I va ser molt gratificant. Molt bé, i per què vas decidir estudiar aquesta carrera? Doncs mira, això em porta a l'època en què llavors, ja porto uns quants anys, vull dir que ja puc explicar batalletes. En la meva època hi havia el batxillerat i el COU, el BUP i el COU, que es deia, i descartant ja que volia ser astronauta, buzo i coses d'aquestes, doncs llavors el pare va tindre la conversa, una conversa que va ser molt necessària per mi, i d'enfocar i de veure realment quines assignatures, quines professions realment podrien ser importants. I llavors vàrem arribar a una mena d'acord, amb el sentit que era una carrera que em podria donar moltes oportunitats i amb la qual en aquell moment el pare em podria ajudar o em podria recolzar i a més em va fer veure una miqueta l'oportunitat de guanyar-me la vida i de guanyar molt bé la vida al dia d'avui. Alguna cosa que després de tot també m'agradava, m'apassionava, que era la qüestió d'una cosa que és molt curiosa, que és el diner. Vull dir, i tot el que es transforma a través del diner. I que també a través d'una professora que vaig tindre, de Geografia i Història, una professora que era tremendíssima, doncs ella tenia molt clara la frase de que el món es mou per culpa o gràcies del diner. Sempre t'ha agradat els números? Sí, però també m'ha agradat les lletres. O sigui, soc un gran lector, la poesia ja soc una miqueta més coix, però m'encanta el teatre, m'encanta el cinema, m'encanta la literatura, soc un apassionat i tinc un punt sensible en aquest aspecte, però potser més la part científica. I recomanaries als teus alumnes que anessin d'Erasmus? Sempre. Això és una d'aquelles coses que a mi m'ha faltat, el poder escapar-me un any sabàtic, en l'època era un any sabàtic. Sí que hi havia Erasmus, però llavors això es veia molt difícil, molt enrere. Jo penso que Erasmus ojalà fos obligatori perquè poguéssiu conèixer noves cultures, noves maneres de fer les coses, nova gent, i jo soc pels partidaris que sempre haurà món això. És una experiència molt positiva. Però també depèn de l'alumne, no? Si és més atrevit o més tímid, potser és més complicat això d'anar a fora, no? Sí, naturalment he de ser voluntari, això per descomptat. Deixant de banda el que l'idioma pugui representar o no una barrera, que el tema de l'idioma és molt important, naturalment hauria de ser voluntari. És una cosa que si tu fas amb ganes, encara que tens una certa temor, no?, de què passarà o què hi haurà, però jo sempre penso que l'experiència pot ser molt bona. No parlo de la mili, no soc dels que deien que la mili és fantàstica,
Però sí que penso que un Erasmus, un estudiar en un altre lloc, això sempre guanya quan a currículum. Sí, no? A l'hora de fer una entrevista de treball, vols dir? L'entrevista de treball, la cultura. Pensa que avui en dia no només ja suposen que tens un grau, una llicenciatura. ¿Vale? A partir d'aquí el que està més de moda avui en dia és preguntar quines aficions tens, què t'agrada fer, com ets com a persona. Una miqueta el discurs és que la feina avui en dia ja l'estan fent els professionals. Llavors el que necessiten és gent que aporti què? Idees noves, que tinguin aquest punt de creativitat. I el de les aficions també és una bona manera de conèixer aquella nova persona, de procrastinar. Exacte. A quin tipus de perfil recomanaries la carrera? La carrera, el grau, el grau, anem a parlar del grau, Sí. té diverses sortides. Llavors, ADE seria un perfil molt més dedicat a l'empresa, al negoci. Naturalment tot té un ànim de lucre brutal. L'economia també té una vessant més social, des del punt de vista que puguis treballar per l'Estat. Després tenim el tema de sociologia, també tenim el tema d'assegurances, i jo recomanaria més aviat aquests tipus d'estudis a una persona que li agradi més la vessant de ciències i ciències numèriques. S'ha d'entendre també d'alguna manera que en aquesta carrera hi ha un fort impacte de psicologia per la part del màrqueting i també de sociologia per la part del comportament humà. Estem parlant de què passa entre les persones humanes amb una cosa que hem creat que es diu diner, com a mitjà d'intercanvi. I llavors això té molt d'antropologia. Vull dir, barregem tot això amb números i ja tens una bona economia. Abans m'has dit fora de càmera que m'has explicat el que era la curva de l'ensenyament. Ho podries explicar ara? Sí, una de les coses que nosaltres podem tindre certa preocupació és el fet que, tal com estan plantejades moltes vegades les classes, la manera que tenim els professors d'ensenyar-vos a vosaltres, ens trobem, per exemple, que jo tinc classes d'hora i mitja quan sabem positivament que els estudis psicològics diuen que una persona està atenta durant 30 minuts. Llavors la pregunta que sempre ens fem és si una persona com a màxim durant 30 minuts pot estar concentrada en un tema, què passa amb l'altra hora que dura la nostra classe, no? Llavors això d'alguna manera també implica al professorat sobretot que tenim de tindre mitjans i maneres de fer que aquesta corba d'atenció es vagi refent i reinventant durant tota la sessió. Perquè si no entrem en visions magistrals, classes fantàstiques en què el professor es queda completament satisfet i la gent es queda completament dormida. I això a vegades passa. Fora del teu àmbit de la docència, em podries explicar una mica quina és la teva trajectòria professional? Doncs sí, jo vaig entrar dins el sector de la banca, vaig començar del més baix, es podria dir. Vaig ser un caixer, en una oficina, en una sucursal, en un poble, allà perdut al Delta de l'Ebre, i tenia el meu títol, la meva carrera, la llicenciatura sota el braç, i després et donaves compte que a la vida real molts dels conceptes que tu tenies preparats no els feies servir, no acabava de fer-ho servir. De la xarxa continuava tenint inquietuds, vaig anar pujant de grau, naturalment, anaves fent cosetes, anaves aprenent coses, hi havia certa facilitat perquè la universitat t'ensenya a aprendre i quan vas al lloc de treball continues aprenent. I vaig tindre la gran sort de llavors de vindre a la central d'aquesta entitat a Barcelona i llavors sí que allà vaig començar a treballar com a economista del govern. Imagina't un departament, una feina en què agafaves paper, agafaves llapis i començaves a crear de res, començaves a crear aplicacions, algoritmes, càlculs que tenien d'ajudar a tota l'àmbit. Vaig tindre la gran sort de conèixer persones que eren els meus jefes i aquestes persones em van, diguem-ne, tornar una altra vegada a incentivar respecte de la feina. I això em va permetre treballar com a economista en el sector privat. Hi ha etapes, sempre hi ha etapes, i cada 10 anys jo particularment vaig fent canvis, i ara el que estic fent és precisament treballar amb un tema que m'apassiona des del punt de vista que és un interès meu per mi particular per algun dia, si tinc temps, fer una tesi doctoral, que és treballar amb el concepte que hem comentat abans de la pobresa. Per mi, una persona definida com a pobra és una persona que no té diners, no té recursos, i com que estem en un sistema de mercat, aquestes persones queden fora del mercat. Llavors, com d'alguna manera puc abordar aquest tema, o sigui, el que es coneix com a externalització financera, des del punt de vista econòmic.
En definitiva i en resum, perquè un dels problemes que tinc com a professor és que parlo molt, estic treballant a nivell professional amb el tema dels microcrèdits. I és com podem donar diners a persones que no tenen res, no? I només tenen una idea per explotar, una idea de negoci. Treballaves al microbanc, no? O treballes al microbanc ara? Llavors això per mi és molt més enriquidor i any rere any, porto ja 4 anys, doncs realment estem aprenent. Un equip dinàmic, un equip relativament jove i un equip que intentem aprendre precisament de la nostra realitat i del dia a dia. Ens equivoquem, però també estem aprenent. I ja comencem a tindre gent que ens escolta amb la nostra experiència. I també vas treballar durant molts anys per la Caixa, no? Exacte, això va ser la primera fase, el noi de la Caixa del poble. Això doncs et feia famós. Imagineu anar a un poble petit i tu ets el noi de la Caixa. Vull dir, doncs tot el poble sap qui és el noi de la Caixa. Vigila què fas, perquè tothom sap que has sigut el noi de la Caixa. I això a vegades era un problema, però també era una cosa maca perquè tothom et coneixia. I és el que et deia, no només estàs allà per fer una feina, tu també et desenvolupes, comences a parlar amb la gent, a vegades pitjor, a vegades millor, però t'obre moltes portes. També has escrit un parell d'articles, crec? Al principi, sobretot, cada any intentava anar a un parell de congressos en els quals doncs, feies ponències. Això vol dir una cosa que és molt curiosa que vaig sentir l'altre dia, de que si estàs a internet existeixes. Llavors, si poses el meu nom a internet, podràs veure alguna d'aquestes ponències que en el seu moment van ser publicades amb els recopilatoris dels congressos. Les he vist i les he intentat llegir i la veritat que ha sigut complicat d'entendre. Ha sigut pràcticament igual que estudiar xinès. Molt bé. No són, a veure, clar, des del punt de vista de que de cop i volta et trobes amb una cosa que és molt concreta i enfocada en un tema, doncs d'entrada no és fàcil, i això jo ho puc entendre. Però no són complicades per lo que seria una persona ja més experta, se les miraria doncs amb cert carinyo. No? Sí, llavors recomanes que aquests articles ho llegeixin persones que ja tenen una base mínima d'economia, no? M'imagino? Mira, aquí et diré que tothom té la capacitat, en aquest cas, de poder entendre aquests tipus d'articles. Però, al igual que jo comento al principi de les classes dels cursos, quan jo tinc els nois el primer dia, són nois que d'aquella assignatura només saben la sinopsi que els indica el programa i el que jo començo a establir amb els punts. Però al final de curs ja són capaços d'entendre aquest tipus de publicacions. Llavors, amb una miqueta de preparació, i al principi qualsevol persona podria ser capaç de fer. Jo ja et dic, quan vaig començar a llegir l'article, pràcticament el que vaig entendre va ser momento té, momento i poca cosa més. Sí, perquè un dels problemes que té a l'hora d'explicar és que moltes vegades parlem de coses i de conceptes i d'idees que pensem d'alguna manera, és un error molt comú, l'altra persona està basat i per tant ja sap de què estàs parlant. I què és el que passa? Doncs que ser pedagògic, ser explicatiu, precisament és això, és intentar donar una idea amb totes les conseqüències, amb tots els conceptes. Si tu vols que una cosa sigui clara i entesa, tens d'explicar-ho tot des de la part més petita de l'equació, d'aquesta manera, fins a l'algoritme més gran. Perquè la persona, encara que no acabi d'entendre del tot, sí que en conjunt pugui captar aquesta idea. I a quin lloc t'has sentit o et sents més a gust treballant? Mira, jo sempre ho dic, suposo que és quan, perquè aquesta pregunta acaba moltes vegades, és dir, bueno, llavors, si tens un peu a la feina i tens un peu a la universitat, què t'agrada més? No? Sembla que tinguis de triar. Mira, amb la feina em guanyo la vida, però a més gaudeixo, i amb la universitat gaudeixo molt. No et guanyes la vida, d'acord? Allò que passaràs més gana que un mestre, no és una cosa d'aquelles que ho fas precisament pel sou, perquè ja saps com està la situació ara mateix, amb la universitat, però a mi em passa una cosa que és molt curiosa. Jo entro molt cansat a la classe, perquè he estat treballant durant el dia, i quan surto de classe, penso que estic amb un xute d'energia brutal, o sigui, m'encanta, m'agrada molt. Hi ha dies millors, hi ha dies pitjors, però és una cosa que de moment m'apassiona. I el que és més important, que quan els alumnes parlen de què els ha semblat la situació, doncs llavors donen una bona opinió, i això penso que és important. I creus que els alumnes ho noten? Que t'agrada? Hi ha una cosa que sempre m'he obligat jo, i és que quan han passat mesos en els quals ja els meus alumnes ja no els veig, i per tant no hi ha una mala intenció per part del profe de fer alguna cosa amb aquests alumnes, els alumnes opinen sobre mi. I llavors hi ha opinions bones, opinions no tan bones, i a vegades hi ha opinions dolentes. Jo me les miro totes. Tinc la sort, de moment, de que la gran majoria
em consideren bon comunicador. I jo penso que faig un servei. Al moment en què jo em trobi que els meus alumnes em puguin dir no escolta, no sap comunicar-se, jo penso que en aquell moment, a pesar que em pugui agradar, doncs ja no ajudo, no aporto res. I per tant, en aquell moment, fins llavors, hauré gaudit. I el millor que puc fer és deixar pas a una altra persona que tingui millor comunicació i millor coneixement amb els estudiants. Et refereixes a les enquestes de la UB que se solen fer, no? Exacte. Llavors, tinc de dir-ho, ho dic amb la boca petita, de moment agrada, en majoria. I mentre això passi, és un al·licient. I moltes vegades, et dic una cosa, moltes vegades passa, ara ja no parlo tant com a professor, sinó com a persona, de que hi ha males experiències, hi ha crítiques, sobretot els suspesos, ja t'ho pots imaginar, però de tant en tant apareix un estudiant o estudianta que personalment ve a dir-te només que gràcies per haver-li donat aquella sessió d'aquella classe, que l'he ajudat. Només amb això, una persona ja et compensa. Has sigut, ets, o t'agradaria ser autònom? És una bona pregunta. És una bona pregunta que suposo que també té un plantejament com a pare. La seguretat que tens a treballar per altre i saber que tens un sou constant i et dona un cert confort i una garantia per poder viure la teva hipoteca, la teva caseta, saps? I cuidar els nens i demés. Aquesta mena de pressió com a pare, a la vida personal, suposo que em decanta més cap al cantó de tindre una certa regularitat, saps? I una seguretat. Això per què t'ho dic? T'ho dic perquè fins que no tingui com a pare aquesta pressió per part de la gent que depèn de mi, que són els meus nens, jo suposo que mentre tingui aquesta pressió no em veig encara en cor de dir doncs vinga, vaig a fer una aventura emprenedora. I per tant, a veure com aplico el meu coneixement a una cosa que m'agradi, que pugui tirar endavant. Se m'ha passat pel cap moltes vegades, saps? Com allò que tens idees romàntiques i tens crisis existencials. També les tenim nosaltres, però de moment encara no. Però no deixeu de ser persones. Exacte, correcte. Tu sols ser el típic professor que li diu a un alumne quan el coneix per què has decidit triar aquesta carrera? Veuràs, no, per una raó. Perquè des de fa ja uns quants anys estic amb assignatures d'últim curs de carrera, de quart. Sí. Per tant, jo ja dono per suposat que porten 3 anys amb aquesta pregunta existencial i la volen acabar. El que sí que és cert moltes vegades és el tipus de pregunta o el tipus d'afició. O sigui, estadísticament, si tu vols això una miqueta a grosso modo, hi ha un 20 o un 25% de la classe que realment jo veig o crec que fan la carrera perquè és la seva vocació. I són gent apassionada, estudiants i estudiants. L'altra gent no ho veig tant. Sembla que l'assignatura sigui una assignatura més dins d'aquest cúmul i després hi ha gent que, rebotant en suspensos, en aprovats, en matrícules reiterades, doncs la intenten acabar. I llavors ho veig més com a tutor de treball de final de grau, quan em ve un estudiant o estudianta i em diu que vol fer un treball perquè li agrada i per tant té molta més informació i molta més passió, ho veig més com a tutor que no pas tant com a professor. Llavors, com a docent, ets ràpid a l'hora de jutjar si un alumne val o no per la carrera o sols esperar mínim un any per dictaminar-ho? Malauradament, l'experiència i el fet que hagi tingut també una experiència laboral en contacte amb la gent, que comentàvem abans, estar en la xarxa, conèixer gent i demés, fa d'alguna manera que puguis veure quin tipus de vessant personal s'orienten els estudiants. I llavors és com un examen. Durant els 5 primers minuts de l'examen jo ja tinc una idea de qui serà problemàtic i qui no. Al principi de la carrera, la meva experiència m'ajuda molt a interpretar aquests signes dels estudiants i ja pots anar veient qui en causarà problemes, qui s'ho prendrà en sèrio i qui realment està allà per passar el temps. Vull dir que amb el temps i l'experiència puc dir-te que els primers dies de l'assignatura tu ja més o menys ja tens una certa idea de com. Quins avantatges i desavantatges creus que té estudiar la carrera o el grau d'ADE? Estudiar un grau t'habilita, aquí diré una frase que em van dir a mi el degà de la facultat quan vàrem entrar, llavors jo anava a primer, acabava d'aterrar, tenia la cama trencada, imagina't, vaig entrar per la porta petita allò, i ens va dir una cosa que et diré igualment per aquesta resposta, i és que les facultats t'ensenyen a aprendre.
Si tens la sort de que treballaràs i que has estudiat, jo penso que també s'ha de tenir la sort, a més de ser bo, doncs llavors tu podràs aplicar-ho i tindràs el grau o la carrera com un punt de partida per desenvolupar més coses. Però bàsicament la carrera us ensenya a ser persones despertes i com a mínim entendre el nou món amb el qual us esteu posant, us esteu ficant. Jo penso que el grau us erudita i us prepara, a més d'ensenyar-vos una miqueta de què van les coses. Sí que és cert que a l'extrem tenim un sistema americà en el qual els estudiants estudien allò que realment només els agrada, d'acord? Mentre que nosaltres, el sistema nostre europeu, és un sistema en el qual us dona molta més cultureta i com a optatives el que us agrada, i potser no hi ha tanta relació. Però això està canviant i està millorant. Fer un grau és una gran diferència respecte a un estudiant o un nano que no ho fa. I creus que tant els idiomes com els coneixements informàtics són importants en aquest grau? Sí, però no només pel grau, sinó per la vida. Ja fa temps que es parla de la revolució tecnològica i el tema dels idiomes, ja saps que parla de la globalització. L'idioma prioritari del món, per qualsevol àmbit, per qualsevol aspecte, és l'anglès, d'acord? I avui en dia la tecnologia ens ajuda no només a estudiar la carrera, sinó a treballar i a la vida particular. Doncs bé, nois i noies, fins aquí l'entrevista d'avui. Espero que us hagi agradat i gràcies per la teva atenció, Miquel Àngel. Gràcies a tu, Andreu, ha sigut un plaer. Encantat. Igualment, que vagi tot bé. Adéu. Adéu.